Pel primer exercici, agafa l'arc apuntant cap amunt i fes petits cercles amb la punta de l'arc. Mira que facis servir només els dits de la mà dreta, si pot ser quasi res de la mà o del braç. Aquest és un exercici de notes llargues, però fixa-t'hi que l'arc avall començaràs amb el primer dit de la mà dreta aixecat i després vas traient els altres i quan puges els tornes a pujar i ara un altre cop amb l'arc avall, traiem el quart, el tercer i deixem el segon aquest cop. Tornem a posar el tercer i el quart i aixequem el primer. I ara només aixecarem el quart i el tornem a pujar. I aleshores toquem notes llargues de forma normal, mantinguent la mateixa sensació d'equilibri entre tots els dits. Un altre cop toquem notes llargues, només fent servir mig arc. Una forta i una fluixa, una forta i una fluixa. I quan toquis les notes fortes, endinsa l'arc cap a la corda, fent servir tota la mà. I amb les notes piano, fes l'arc ben lleuger. Ben bé, exagera el forte i el piano. Pots tocar la meitat inferior, al mig, a totes les cordes i també capgira a l'amunt i avall. Deixa l'arc un parell de centímetres a sobre la corda i puja i baixa el taló, fent servir només els dits amb aquest moviment. I aquí tenim un exercici de canvi de cordes. Mira de deixar el colze en un nivell entre les dues cordes i fes el canvi de cordes bàsicament amb els dits. Aquí el que volem fer és exagerar el moviment dels dits. A part de fer-ho aquí baix al taló, prova-ho també al mig. Per passar l'arc recte, hem de poder controlar-lo de costat a costat. Aguanta l'arc un parell de centímetres a sobre les cordes i gira'l d'un cantó cap a l'altre, fent servir només els dits. Encara que sembli exagerat, és bo saber que podem fer tot això només amb els dits. El canell essencialment té tres posicions. Un canell alt amb la mà baixa o un canell neutre amb la mà i el braç al mateix nivell o un canell baix amb la mà més alta que el braç.
amb aquest exercici de canvi de cordes, fes el canvi bàsicament amb el canell i no tant amb el braç. Com pots veure, aquí has d'apretar l'arc sense fer cap so, però fes-ho baixant la mà des del canell, no pas apretant amb el primer dit de la mà dreta. Fes servir tota la mà. Per tenir una millor sensació de l'estirar i empènyer de l'arc, toca notes llargues i els arc avall els fas amb el primer dit de la mà dreta aixecat i els arc amunt amb el quart dit de la mà dreta aixecat. Fes això a totes les cordes. Aquest exercici millor fer-lo davant d'un mirall, de forma que puguis veure que l'arc va paral·lel sempre al pont. Toca notes curtes, amunt i avall, i troba just l'angle de l'arc perquè sempre vagi paral·lel al pont. Fixa't en el camí que segueix la mà, perquè l'arc sempre estigui paral·lel al pont. Molts cops problemes de tensió a la mà esquerra venen d'apretar massa amb el dit gros. Prova aquest exercici amb el dit gros ben lluny del batidor. Sovint amb la mà esquerra la tenim pujada d'una forma que fa que apretem massa amb el primer i segon dit. Aquest exercici li dona més preferència al quart dit. I aquí tenim un exercici de preparació de terceres. Fixa-t'hi que el tercer dit, en aquest cas, sempre mantingui la mateixa forma. I ara, amb el quart dit, fixa-t'hi que el quart dit també mantingui sempre la mateixa forma. Amb aquest exercici d'independència de dits, posa els dits a les notes indicades amb molt poca pressió, com si fossin harmònics. I aleshores ves apretant cada dit individualment i mira si pots fer-ho de forma que no afecti els altres dits, que només pugi i baixi cada dit que t'interessi en aquell moment. Molts cops, problemes de tensió venen quan apretem massa a l'hora de tocar una nota. Amb aquest exercici, deixa caure l'arc ràpid, aleshores deixes anar i aleshores tornes a apretar just el mínim necessari perquè soni la nota. El mateix passa entre notes. Ens hem d'acostumar a deixar anar pressió entre notes. Aquest exercici t'ajudarà a fer justament això. Comença amb corxeres i després la nota harmònica la fas com a semicorxeres i després com a fuges. I aquí un altre exercici per trobar
just la pressió correcta dels dits. Els dits de la mà esquerra tenen essencialment dues posicions, quadrada i estirada. Amb aquest exercici exageres la diferència entre la posició quadrada i estirada. Per tenir bon so, hem de tocar amb dits ràpids, encara que toquem música lenta. Amb aquest exercici, fes servir un metrònom i comença amb el moviment del dit molt lent i després més i més ràpid, però sense canviar el tempo. I un altre exercici per practicar el canvi de dits ben ràpid és tocar notes ràpides, spiccato, una cosa així. Això ho veurem més tard a l'hora d'estudiar passatges també. Sempre és bona idea tenir els dits preparats. En aquest cas, en aquest exercici, prepararem els dits que venen després del canvi de posició. Senzillament practiquem per recordar quina és la seva posició i així ja els tenim preparats abans de fer el canvi de posició. I estarem ben segurs que cauran al seu lloc un cop hem fet el canvi de posició. I aquí un exercici per tenir les notes ben clares en els passatges ràpids. Fixa-t'hi que els canvis de nota els he passat al mig de l'arc, enmig de la lligadura. I que els moviments dels dits sempre són ràpids. Aleshores poses els canvis de nota amb els canvis d'arc i ara ja, amb els arcs correctes, hi pots anar tocant més i més ràpid. Aquí tenim un passatge ràpid i l'estudiarem fent servir blocs. Aquestes notes van juntes i aquestes també. El canvi de posició l'estudiarem per separat. Per treballar la coordinació entre la mà dreta i l'esquerra, prova aquest exercici, repetint cada nota d'aquesta manera. I ara, cada segona nota la farem
més i més curta. Aquest és un altre exercici interessant per a practicar aquestes escales i aquestes coses que van ràpides. I es tracta d'estudiar fent servir petits bucles. Com per exemple pots fer 3 notes endavant i una enrere. I fas petits grups així. O també pots fer 4 notes endavant i 2 enrere, i 5 notes endavant, 3 notes enrere. D'aquesta forma coneixeràs el passatge amunt i avall i de totes formes. I el proper cop que et trobis amb un passatge ràpid, com una escala, el pots provar d'estudiar afegint una nota cada cop. I el proper cop que trobis algun passatge per estudiar, el pots estudiar amb grups. Com per exemple aquí, fem grups de 4 notes. També hi pots afegir una nota més a cada grup per practicar l'enllaç amb el que ve després de cada grup. I el proper cop que tinguis un passatge de notes lligades, el pots tocar amb arcs separats i també amb staccato. I aleshores un staccato més lleuger, fins que surti tot ben clar. A vegades no és la mà esquerra que ens dona dificultats, sinó els canvis de corda a la mà dreta. En aquests casos, senzillament practica la mà dreta per separat. I aquí tenim un clàssic dels mètodes d'estudiar. Ritmes. A part de ritmes, també pots estudiar amb accents, posant accents a cada temps o fent qualsevol combinació que se t'acudeixi. Això t'ajudarà amb la coordinació entre mà dreta i mà esquerra i també a treure bon to. Sovint, quan hem d'estudiar una frase, toquem tota la frase. Però és bo buscar un bon to a les notes individuals.
Prova diferents punts de l'arc, sense vibrato, i després hi afegeixes vibrato. Un altre exercici que t'ajudarà amb el to és fer pulsacions amb l'arc. Ja sabem que si toquem amb massa pes a prop del batidor, que no sona maco. Però fixa-t'hi què passa a l'afinació. I per treure encara millor to, posa els dits de la mà esquerra a la corda del costat i busca bon to només amb la corda oberta. Sovint els arcs amunt sonen diferent que els arcs avall. Capgira el passatge i a veure si pots fer que els arcs amunt i els arcs avall sonin iguals. Quan toquem dobles cordes, molts cops ens estem preocupant amb l'afinació i no ens preocupem prou per l'equilibri entre el volum de les dues notes. Aquest petit exercici t'ajudarà a trobar just el punt correcte de volum entre les dues notes. També ens trobem, a vegades, que els arcs avall tenen un diminuendo i els arcs amunt un crescendo. Practica justament fent al revés. Un crescendo en els arcs avall i un diminuendo en els arcs amunt. Amb els acords tens diferents parts, les notes de baix i les notes de dalt. Pensa com el dividiràs. Si faràs una nota a baix i dues a dalt, o dues a baix i dues a dalt. I també pensa quant d'arc faràs servir per la part de baix i la part de dalt. Normalment voldràs que la primera part sigui més fluixa i la part de dalt sigui més forta, amb més velocitat d'arc, més pes i més a prop del pont. Sempre és clar que soni maco. I després hi ha una altra opció que és tocar totes les notes al mateix temps. I amb aquest exercici ens hi fixem amb la nota que hi ha enmig en els acords. Només per donar-li la importància que es mereix, l'atenció que es mereix. Toca les dues notes de baix i conscientment passa per la nota del mig abans d'arribar a la nota de dalt. Fixa-t'hi que soni maco. I aquesta nota del mig la vas fent més curta.